Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Avui us porto un unboxing d'un paquetet que arriba d'AliExpress i és potser el paquetet més car que he comprat mai a AliExpress. Així que acompanyem a veure si val la pena el que m'he gastat. A la descripció del vídeo us deixo l'enllaç perquè aneu a fer-li un cop d'ull. I ja ho veieu. És aquest quadre amb un munt d'objectes. El del mestre, el nom, el núvol Quinton, la closca del fullet tortuga, els kanjis, el cas de la xixi, les ulles del full tortuga, la marca de la cinta vermella, la bola de drac, el radar, el bastó del full tortuga... Ai, que cau! El full tortuga... Oh, mira, això s'ha trencat d'allà. Bueno, l'obrirem i l'arreglarem. Mireu, l'he tret del quadre. Això és el marc, que la veritat està molt maco amb els detallets. I això és el quadre en general. I això és tot el quadre. Vale, com sempre, els productes d'AliExpress doncs tenen moltes falles, tenen molts errors de pintura. Aquí hi ha un petit vernís. Aquests kanjis no estan ben acabats. Suposo que deuen pintar a tota màquina i aquí doncs no cuiden aquests detalls. El radar tampoc està ben pintat. El bastó potser sí, els dos bastons, bastó en full tortuga i en Dangoku. Això és el que s'ha trencat. He ficat ara una mica de celo perquè estan enganxats per darrere amb forats. Faig la volta. Mira, veus? Tot està enganxat així per darrere amb silicona. Hi ha algunes que tenen silicona. Aquesta, que és la que s'ha trencat, directament no tenia ni silicona. Mira, i més d'una no en té tampoc. O sigui que acabaran caient. Llavors crec que el que faré serà canviar aquesta imatge, perquè segur que l'acabo trobant per internet, i suposo que acabaré repassant alguns dels objectes que n'hi ha, que la veritat la idea és molt bona. Doncs aquí us ho deixo, aquest quadre de l'Akira Toriyama. Com que tot el que és d'AliExpress no és perfecte, té moltes errades, però crec que està bastant bé. Acabaré d'arreglar, crec que pintaré i arreglaré alguns dels objectes i li canviarem el fons. Mira, no es veu el celo que li he ficat, la cinta adhesiva. Així que doncs aquí teniu un unboxing d'AliExpress i em direu què us sembla. Gràcies per veure el vídeo, doneu-li like o no. Com sempre us dic, feu coses més importants. Ens veiem a la propera. Adeu. 哎呦！